La presentació del pressupost al ple d'Olot guardava encara algunes notícies. A banda dels 35 milions de consolidat, les dificultats per dissenyar-lo, els beneficis per la reducció de l'endeutament, la puja de l'aportació d'un 91% més per als centres educatius des del 2012 o d'un 132% per la millora de l'ocupació des del mateix any. La posada en funcionament del pacte per promoure la formació professionalitzadora i ocupació. És un pacte que hi haurà l'administració, centres de formació, empreses, sindicats, i que ja estan en dansa, i em sembla que és el proper 19 de novembre, doncs posarem en marxa. Incorporem aquest final d'aquest mes, no sé si és avui o primers de la primera setmana, un nou agent que ja quedarà fixat com a plantilla pel proper any. Una nova plaça de policia val 42.000 euros. A banda del 15% de més destinat a les polítiques d'habitatge, el regidor de Serveis Generals ha fet un altre anunci. Està prevista en aquesta àrea d'habitatge per l'any 2019 iniciar la renovació del Pla Local d'Habitatge. L'anunci ha sorprès gratament el regidor d'Olot en Comú, que ja havia decidit, juntament amb els companys de partit, votar a favor dels pressupostos, sobretot per dues partides que havia demanat i que han estat incloses al pressupost. Es va plantejar la possibilitat aquesta de la piscina municipal coberta, aquests 75.000 euros per redactar el projecte. L'altre ha estat l'increment dels PIAMs, de Sant Miquel i del nucli antic, de 150.000 euros a 200.000, això és un increment del 33%. Esquerra, en canvi, ha votat en contra i no s'ha abstingut, com els darrers anys, obligat, segons ha expressat, per l'espai cràter representarà per la ciutat. Segons el seu criteri, el projecte no permetrà desplegar degudament els plans que sí tenen el suport del grup i que no s'han pogut complir en alguns punts, com són els plans de millora de Sant Miquel i el nucli antic o el Pla d'Energies Sostenibles. Sí que entenem que l'espai cràter, que és un projecte que nosaltres no trobem prioritari, doncs d'alguna manera important, el que farà és que tots aquests plans i programes que nosaltres sí que hem assumit pels ciutadans d'aquesta ciutat no es puguin realitzar. I en tot aquest temps, ni una paraula en contra de l'espai cràter. Casualment, de cop, ara, és un projecte que per vostès no és prioritari. La CUP ha explicat el seu vot negatiu perquè aquest no és el seu model de pressupost per costos, perquè no és prou participatiu, municipalista ni transparent i perquè inclou partides per a projectes que no comparteixen. L'alcalde aquests dies ens parlava de responsabilitat a nosaltres i mitjançant els mitjans de comunicació nosaltres li diem que, bueno, que la responsabilitat també és la seva, en el sentit de que portem 4 anys amb una majoria absoluta amb els socialistes, que, bueno, que poder ha mancat aquests espais de poder de negociar, de poder pactar, de poder, no? I ara de cop i volta, com que no saben si se'ls aprovaran els pressupostos, ens venen esbarats, no? El PSC s'ha mostrat crític amb la despesa de personal, la partida per als centres educatius, que considera insuficient, inversions que no apareixen i d'altres que no sorgiran del propi pressupost. La responsabilitat del nostre grup crec que l'hem demostrat sobradament en aquests anys. Crec que és la primera, potser la segona vegada com a molt que votem en contra un pressupost de l'Ajuntament. Hem format part de l'equip de govern precisament per donar estabilitat i en aquest moment no ens sentim còmodes amb aquest pressupost i per tant no votarem en contra. Estem oberts a continuar parlant. Sí, li he entès el missatge i de veritat que continuarem treballant. I els hi torno a demanar responsabilitat a tots. Ens fa falta només una única abstenció, una única abstenció. I no que estiguen a l'equip de govern, que estiguen a la ciutat i que estiguen a l'Ajuntament. La proposta de pressupost va quedar ahir finalment rebutjada amb els vots favorables del PDeCAT i Olot en Comú i els vots en contra d'Esquerra, PSC i la CUP.